Quan surts per fer un viatge en rodalies, et pot passar que el camí sigui llarg, desir que el tren no pari a totes les parades, que entris a un túnel que tothom ignorava, és clar que sí, i allà t'hi pots quedar fins que no arribi l'Ada. Si vas al Prat, porta tenda per si has de fer nit. I a la P7, esclar que sí, tindràs temps de fer-hi molts amics. Que tinguis sort i no et passis tot el puto estiu aquí. Si vols un bull, que el colmado no estigui tancat. Assassins! Perquè potser s'ha quedat sense electricitat. Que tinguem sort i puguem tot i el generador clapar. No em poseu el generador aquí a casa, que fa un soroll de caldeu. Prefereixo una batucada. No el poseu, assassins, us demano per ma mare. El tindreu fins al febrer. Pietat, pietat. El tren arriba sempre tard. Els nous peatges són molt cars. Quin desespero, Zapatero. Més promeses per variar. Si tu t'indignes pels avions i t'emprenyes pels apagons, tingues paciència, que a nosaltres mai se'ns inflen els collons.